Bon dia. Benvinguts al meu canal anomenat Estudiem Valencià d'altra manera. Soc Carmen i en l'episodi d'avui he preparat vocabulari pels nivells B2, C1 i C2 de valencià. A poc, en els pròxims vídeos publicaré no només vocabulari i frases fetes, sinó que també verbs i tota mena de continguts que em van ajudar a aprovar l'examen C2 de valencià. Bé, comencem! Així tenim 6 paraules. La primera és aferradís. La segona paraula és acompte. La tercera és acudit. La quarta paraula és acaronar. La cinquena és afable. I l'última paraula és afany. Ara veiem cada paraula per separat. I comencem amb la primera, que és aferradís. Es diu aferradís o aferradissa. Això vol dir que es tracta d'una cosa que s'aferra. I així tenim un exemple. Per a preparar bones pastes cal obtindre una massa espessa i aferradissa. La segona paraula és acompte. És un substantiu masculí. Significa una quantitat de diners que es paguen a compte. Així tenim l'exemple. He deixat un acompte de 100 euros per a reservar el sofà. Passem a la tercera paraula, que és acudit. Acudit és un substantiu masculí, que significa historieta divertida o dita enginyosa. I així tenim 2 exemples. Cada dia es passen hores explicant acudits i l'altre exemple és el meu veí té cada acudit. Ara veiem la següent paraula, que és acaronar. És un verb transitiu i això vol dir demostració d'afecte. D'alguna manera significa amanyagar o passar la mà suaument per la cara d'algú, com a demostració d'afecte. Així tenim 2 exemples. Acarroní el gosset fins que aconseguia adormir-lo i aquest jugador s'espera un desenllaç de pel·lícula per acarronar la glòria. Aquest segon exemple té un sentit figurat. Els sinònims d'aquesta paraula són amanyagar i amoixar. Passem a la cinquena paraula, que és afable. Quan una persona és afable, això vol dir que mostra afecte i cordialitat. Quan utilitzem aquesta paraula, no cal utilitzar-la només per a descriure a una persona, sinó que també per a descriure un gest, un caràcter o una paraula. Per exemple, té una mirada afable. A més, tenim ací els sinònims d'aquesta paraula, que són agradable i amable. L'última paraula és afany. És un substantiu masculí, que vol dir un treball excessiu. Així tenim l'exemple. Aconseguir aquest títol em va costar molts afanys. I té un altre significat, de desig intens, com per exemple afany de glòria o afany de popularitat. Només em falta repassar les idees més importants d'avui. Avui hem treballat 6 paraules de vocabulari de B2, C1 i C2, que són aferradís, acompte, acudit, acaronar, afable i afany. Fins així l'episodi d'avui. Si us ha agradat, podeu compartir-lo amb els teus amics o amigues. No oblideu practicar el valencià. Ens veiem per ací. Adeu!